Bé, ja tornem a ser aquí, al parc skate, o skate park de Vic, que hi ha un llac també, el que passa que suposo que amb el tema d'aquesta crisi que tenim d'aigua, doncs fa que no s'engegui. Per tant, tenim l'aigua molt tranquil·la, força neta, Déu-n'hi-do. Sí, però no se la fotran, no, aquesta aigua. No, oi? Fot una... Fa un taruf, hi ha un farum. Fa com de... Fa olor com de fer de... temps d'estar estancada, fa mai de, més ben dit. Fa olor de piscina dels anys 70. Sempre aquelles piscines que no hi havia gresite, que no hi havia rajola, que hi havia... Era lliscat. Sí. Lliscat. I veig que hi ha castanyes de mar, oi? O hi ha de tot. Castanyes, bosses de patates, llaunes de beguda... Bueno, és una mica allò que passa, la... No, no, però aquí no té collons de fotre-s'hi ni un ànec, aquí, eh? No, crec que no. O sigui, entra l'ànec aquí, surt plomat per l'altra banda, eh? Entra que no. Hi ha, molta, hi ha molt cloro no. Aquí, hi ha molt cloro. Cloro, cloro, lago, cloro... Quina mania parlar malament, eh? Sí, això sí. Ho fas fer tu, eh? Perquè jo sóc una persona que parlo correctament. Jo dic clor, dic llac, dic tanmateix, a debades, ensems... Sí. Jo t'ho espatllo tot. No, no m'espatlles, però... Em treus tota la... No sé com explicar-t'ho. Com que estic a Vic, i Vic aquí es parla el català autèntic, sembla que podem fer-ho, això. Ja. Saps? A Mollà no sou així? O aquella zona d'allà? Hi ha una facció que sí, però a Mollà ja estem més mesclats. Aquí sí? Encara sou molt més de la ceba, que sí. Aquí encara és dels llocs que... Sí. Que sí, sí. A més, la, a més... Ja la catalana, la catalanitat profunda. A més, ja se us nota, bueno, en la personalitat, vull dir, esteu... Ah, si us divertim, des de Sau a la Cellera, és el far, el Matagalls, esteu encaixonats aquí dins. Aquí dintre, sí, i vulguis, sí. I quieras que no, que es diu en castellà, quieras que no, això afecta la personalitat, és com home, la gent d'Andorra. Els biguetans tenen fama de ser tancats. Clar. Jo, poder, com que hi convius bastant, tampoc ho noto tant, però segur, com a tot arreu. Torelló o està no. Més alt que Vic. Torelló està una mica més alt que Vic, sí. Parell de metres, sí, sí. Parell de metres. O tres, sí, depèn de com ho mirem. Però es nota ja baixant, eh? Jo diria cinc, fins i tot cinc. Sí, i ho notes baixant, que has sí, de sentar per les sí, orelles? Sí, a vegades baixa el cotxe amb el punt mort i tot. No, no, sí, has de mastegar fulla de coca, sí, per aquests canvis. Però de... veus, així com diem baixo a Barcelona, no ho dic mai, baixo a Vic. Què dius? Vaig a Vic. Ah, vaig a Vic. Mm-hmm. I torno de Vic, també ho dius? Sí, ara estic tornant. A vegades on tinc alguna trucada, no, estic tornant, ja vinc. Estic tornant, no. Estic vale. Tornant. Molt bé, molt bé. Això amb anglès és més complicat, perquè amb l'anglès, bueno, és igual. L'altre sí. Dia ho estàvem parlant amb un... I si no el saps encara és més complicat. És més complicat, i amb japonès també és més complicat, sí, sí. Suposo que sí. Més que res perquè Vic no sé com es diu tampoc en japonès. Contra que deu ser... Com el faries tu el signe japonès de Vic, si te l'haguessis d'inventar tu? Què, no què? Ho sé. És que, i per exemple, el mandarín és fotut, eh? Perquè el mandarín són infogrames, i llavors tu dibuixes un sol amb una casa i una brana, i això vol dir, per exemple, família feliç, potser, i fots la brana a l'altra banda i potser vol dir vés a tomar pel cul. Els insultes. Clar, has de vigilar, és això el problema, sí, vigilar, sí. Has de vigilar amb això, eh? Sí, sí, no, jo el mandarín, la mandarina m'agrada més, és més fàcil de pelar que la el sorbet, taronja, el mandarín... que dèiem l'altre dia, sí, l'últim programa, parlàvem de la taronja. Depèn quines mandarines, per això. Sí, però n'hi ha que es pelen fàcilment. Sí, però llavors... Obres ja surt tota la pela, quasi. Però saps quina és la frustració després? Que no és gaire bona. Que trobes pinyols. Vale. Fot una ràbia. O una mica resseca. Oh! Sí. Fot una ràbia trobar sí. Pinyols les mandarines. Sí. Bé, són sí. Resseques i us trobes poc col·legar sí. Una altra. Sí. Però que te la menges de gust i fas catacrac i trobes un pinyol. Aquestes alçades... Aquestes alçades de la civilització occidental... Ja no hauria de ser així. No hauria de ser així, home, on te vas? Les mandarines han de ser sense home, pinyol. Home, per favor, per favor. Dius, vale, ja no tenen cremallera ni velcro. Dius, vale, s'obren bé, però, hosti, per favor. Aquí hi ha melons garantits, aquells al bollo, em sembla, que estan garantits, que sortiran bons. Doncs, hosti, garanteix les mandarines, hòstia, sí o no? Em fa, ara que dius això, em fa gràcia, això, quan vas a la botiga o al mercat a comprar el meló... El tio l'agafa, fa així, aquest sortirà bo. Aquest sortirà bo, sí, sí, sí. Sí, i també ho sé fer jo, així, sí. I arribes a casa i és verd com una punyeta. I darrere tenen un altre que diu que vol un de meló com el teu i agafa aquell que no t'ha durat a tu i dona, sí. Fot així una mica, pim-pam, sí, sí, ja fa ja com un quarterback de futbol sí, sí, americà sí, sí. Que sembla que el vull llançar, oi? Sí, sí, fas sí. Una mica així. Això sempre m'ha fet gràcia, fan així, aquest ho sortirà bé. He fet molta angonia, un dia vaig al mercat el diumenge al dematí i ja està ple de iaies masegant la fruita, perquè els agrada toves les iaies, que tenen les dents així febles. No, quan al mercat o hi vas a primera hora, o ja estan totes perquè masegades. Si vas a darrere està tot magrejat. Tot magrejat, tot magrejat. Sí, sí. I hi ha gent que no té pas gota de manies, Les hi fot de cavall estan. En comptes d'una reixa, ai, d'una bossa, t'hauríem de donar una reixa i un bal d'aquells per la benzinera per fotre un mangarasso a la fruita un cop te l'has comprat, que sí. L'època de la pandèmia va anar bé, perquè... La gent no es podia acostar a la parada, hi havia una cinta i un metre, i no podien tocar res. Llavors era més garantia, però ara ja ha tornat la guerra, ara ja tothom ha bocat. A més, una allà està mirant tomàquets o no sé què, quatre dones allà al platell,
a sobre mirant a veure... Home, amb el temps de la pandèmia... I fotent la malla al mig. Saps que va pujar la venda d'ulleres entre les iaies perquè, clar, com que no les podien masegar, les havien de veure de lluny. I llavors, per la textura de la pell, ja saben si és tova o no. Ja ho coneixen. Ja ho coneixen, ja ho coneixen. És que les iaies són punyeteres. Buh! Si ho són. Són punyeteres, tu. Bueno, va, vaig tirant jo. Sí? Sí. Ja en tenim prou per avui? Ja m'he carregat molt, ara. Sí? Sí, sí, sí. Bueno, va, que jo em sembla que encara podem gravar un altre programa aquí, Vic. Un altre? Què us sembla, o no? No, no, deixem-ho estar. Deixem-ho estar? Estic cansat. Això de les iaies m'ha deixat rebentat. Sí, o cansa molt, això. Al mercat ja veig que cansa molt. Cansa. De tornar cansa. amb els cabassos a la mà, és esgotador, sí, sí. Apa, adiós. Adiós.